Hugo Camerano pone al primer joc per 11-3 domina el tercer partit del quart de final per 1-0-0.
Excel·lent la resistència de Joan Massí per aquest segon set, que ha acabat guanyant per 1, campionat per 11-9. El jugador brasiler que s'imposa en aquest tercer partit de quarts de final per 2-0. Joan Massí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, sí. No cada dia jugar un crack mundial, no? Punt de la jornada, Sí, bueno, me l'ha fet ell, Però bueno, ja m'ho esperava, Ja està penjat a les xarxes de la federació aquest punt. Hòstia, que ràpid, quina eficiència. Escolta'm, ple de gom a gom, un dia xulo que hem de recordar i més jugant contra un top 10